Quan venia les muses a tocar aquí, era xic, ja me tenia sempre al cap això, I quan era gros també, Això va ser un cas bonic, Va venir músic i li vaig comprar tots els trastes. I llavors me va passar la tonterada d'aprendre de músic. Si havia anat a tocar arreu, sí. Llavors que estava muntat tot el poble. Sí, hi havia el placet a la Pariaum i ballaven allí. Sí, sí. Yo vendo unos ojos negros, després Adelita, i després hem tocat d'altres peces que hi havia. Reloj, marques les hores, sí, tots els balls que es tocaven eren bons. Sí, sí.